Hola, soc la Xènia, responsable del projecte Esporus de l'associació l'ERA, i avui us explicarem una mica com ho fem en el banc de llavors per treure la llavor de ceba que té els seus truquets. El primer, la part més important quan fem collir ceba, en aquest cas és ceba llarga de Berga. Una de les coses que heu de tenir en compte és que la ceba és un cultiu bianual, triga 2 anys. Un calendari, el que utilitzem nosaltres aquí al Bages, és fer el planter de ceba al gener, trasplantem a l'abril i collim els bulbs secs al mes de finals d'agost, principis de setembre. Seleccionem els bulbs que més ens agraden per llavor, el que nosaltres creiem que són la varietat, el que defineix la varietat fenotípicament, i després aquests bulbs els tornem a ficar a terra, enterrar-los, i esperem que facin el que tradicionalment sempre s'ha dit, el ceballot o el calçot, si es calcen, que farà ceba. I llavors no collirem la llavor fins al mes d'agost de l'any següent, de l'any 2, d'acord? Quan el ceballot puja en flor, el que fa és una flor molt alta i llarga, i el secret de collir o de treure bona llavor de ceba està en el punt de collita. Us explico. La llavor de ceba és aquesta llavor, aquesta coseta negra que veieu aquí. Llavors, quan la flor, que és tota blanca, al voltant del 50-60% comença a obrir-se i a veure's la llavoreta, és el moment que es cull. Collim realment el màxim de planta. Nosaltres li diem a la tija, li diem la trompa, que llavors segurament encara estarà bastant verda. Llavors la collim i ens esperem que la tija s'assequi, això són unes 3 setmanes, perquè s'acabin de madurar la resta de llavors que encara no havien estat obertes. I al cap d'aquest període de temps, que sol ser unes 3 setmanes, òbviament depèn una mica del clima i del temps, el que farem llavors ja és poder treure la llavor de ceba. Per treure la llavor de ceba, el que necessitem primer és el que se'n diuria trillar o desgranar, que és separar la grana de la flor. Com ho fem? Doncs és molt senzill. Agafem un sedàs, la malla de la qual ens passi la llavor de ceba i rasquem. Fem així, això ho podem treure, ho fem amb diverses flors i llavors, si us hi fixeu, ens queda les flors, la pellofa, aquí dalt, que aquesta ja la podem treure, i aquí ens queda barrejada el que diríem tota la part vegetal i la llavor. Llavors, quan tenim això, el que farem és guardar-la i ara us explico com ho farem per netejar-la. Ara ja tenim la llavor i la fracció vegetal barrejada. La diferència entre la fracció vegetal i la llavor és bàsicament el pes. La llavor, al tenir germen, pesa més. També és veritat que hi ha llavors que no tenen germen i llavors aquestes no pesen tant i per tant també aprofitarem no només per treure la fracció vegetal, sinó també totes aquelles llavors que no tenen germen i per tant no germinaran, que no són bones. Podem netejar la llavor així de manera artesanal de 2 maneres. Una és ventant, a fora al carrer un vespre o una matinada que fa airet amb 2 cossis, o amb un ventilador a casa, per exemple, amb no molta potència i vigilant perquè la llavor de ceba és petita. I una altra manera és, com ho farem ara, us ensenyaré, és fer-ho amb aigua, d'acord? Llavors la llavor et queda molt neta, sí que és veritat, però hem de prendre mesures perquè penseu que és una llavor que ja tenim seca i que la mullarem. Per tant, hem d'aconseguir assecar-la el més ràpid possible, perquè si no, si queda humida molta estona, podríem tenir problemes que ens comenci a germinar. Agafem un cossi amb aigua i fiquem la fracció, aquesta barreja de llavor i fracció vegetal, i la mullem ben mullada. Veureu que hi ha una mica de llavors que floten, no us preocupeu, són aquestes llavors que estan buides. Aquí al fons hi ha tota la llavor que sí que s'enfonsa. I llavors, un cop la tenim ben molla i enfonsada, traiem tota aquesta fracció vegetal, ja la podem llançar al compost, i el que farem és
decantem una mica i si veieu ens queda la llavor ben neta. Pot ser que necessiti, ara farem una altra decantada, pot ser que necessiti fer això un parell de cops perquè ens quedi ben neta, però amb un parell de cops, de normal, alguna vegada amb 3, ja es queda, veu? Ara sí que ja veieu bé la llavor negra al fons i la part... Acabem de decantar, a poc a poquet, acabem de treure la fracció vegetal. Sempre espera alguna llavor, però bueno, tampoc passa res. I ja tenim la llavor, que el que farem és colar-la. I la ficarem en una caixa. És una caixa, en aquest cas és una caixa de fruita, d'aquestes de maduixes o cireres que hem reutilitzat. Li hem ficat un colet a baix perquè s'airegi i una malla d'aquesta de tela mosquitera perquè quedi ben airejat i a més així també podem treure i posar la llavor sense problemes. Tirem la llavor, l'estirem i ara el que farem nosaltres és tapar-la per si hi ha ratolins, perquè estem en una finca agrària i podem tenir problemes de bèsties vàries, i amb un ventiladoret farem que en hora i mitja, 2 hores com a molt, aquesta llavor estigui totalment seca. Com que ja està seca, la podem ja llavors guardar com la guardem a casa, ja sigui amb saquets de roba, amb sobres, amb pots, com guardem la llavor normalment nosaltres a casa. Espero que us hagi anat bé, podeu fer comentaris al vídeo o escriure'ns a qualsevol correu de l'Associació Lera, a la nostra web, que apareixerà aquí sota, doncs podeu fer els comentaris o veure la feina que fem.